La fabricació d'aixetes ha estat una de les principals activitats econòmiques de Sant Feliu de Llobregat. Aquesta tradició es va iniciar a principis del segle XX i encara dura. Però més que les aixetes, el que ha donat veritable fama a Sant Feliu ha estat el conreu de roses. N'hi havia planters per tot arreu. A més, la cursa que organitza el GEPS es realitza pels vols de Sant Jordi. Semblava, doncs, obvi batejar-la com a cursa de les roses. Però és una cursa difícil i nosaltres vam preferir anomenar-la cursa de les aixetes. Thank you.